La Unió de Llauradors demana a tots els òrgans de govern d'Espanya implicats i a la Generalitat que pressionen perquè existisquen fórmules que esmorteixen les possibles conseqüències comercials d'una eixida abrupta del Regne Unit de la Unió Europea. La Unió, que ha destacat ja en anteriors ocasions l'impacte que el Brexit pot tindre sobre diversos productes agroalimentaris de la Comunitat Valenciana, alerta que, a 4 mesos de l'eixida efectiva del país britànic, es preveu que tinga lloc l'1 de gener de 2021, no es coneix oficialment el marc legislatiu que articularà les relacions comercials entre tots dos blocs. L'organització ressalta que tant la Unió Europea com el Regne Unit han mostrat públicament la seva intenció d'adoptar un model en forma d'acord de lliure comerç, la qual cosa implicaria que el Regne Unit deixi de contribuir al pressupost comunitari i comportaria un possible augment dels costos d'exportació derivat de l'increment de barreres no arancelàries addicionals. En aquest sentit, encara existeix la possibilitat, cada vegada més creixent, segons el paper de l'organització, que no hi hagi acord entre tots dos blocs, la qual cosa podria portar, per l'aplicació d'arancels, serioses conseqüències per al comerç agroalimentari, especialment per a països com Espanya, que suposen el 9% de les importacions agroalimentàries europees del Regne Unit. L'organització es fa ressò d'un recent estudi elaborat per investigadors europeus d'alt nivell que mostra els impactes sobre el sector agroalimentari europeu de 4 possibles escenaris que podrien donar-se a nivell comercial entre la Unió Europea i el Regne Unit. En tots ells, els efectes sobre els productes europeus són negatius a causa de la reducció del pressupost PAC per l'eixida del Regne Unit i d'un possible escenari de reducció de preus generalitzat. En concret, l'estudi adverteix d'una possible reducció per a 2030 en els preus de la carn, de fins al menys 1,8 en cas d'un Brexit dur, els lactis fins al menys 0,8% i les fruites i hortalisses fins al menys 0,7%, la qual cosa compartiria una pèrdua de renda significativa per als llauradors i ramaders europeus. L'organització recorda que s'exporta des d'Espanya al Regne Unit principalment caqui, altres fruites, fruits roxos i kiwis, en un 8%, vi i most en un 8% i cítrics un 7%. I que suposa el 8% del total de les exportacions agroalimentàries espanyoles, xifra rellevant que precisa de solucions urgents de cara a evitar una futura crisi en aquests sectors. Pel que fa a la Comunitat Valenciana, el Regne Unit és el quart destí de les exportacions agroalimentàries de la Comunitat Valenciana després d'Alemanya, França i Itàlia, amb aproximadament un 7% del total. Segons dades de 2019, els cítrics, amb 191 milions d'euros, van suposar el 47,4% dels enviaments agroalimentaris de la Comunitat Valenciana al Regne Unit. Les hortalisses, amb 61 milions d'euros, que van significar el 15,3%, seguits pels gelats, 23,4 milions d'euros, l'ametlla, de 9,8 milions d'euros, els sucs i les conserves vegetals, 18,3 milions d'euros, l'arròs, de 9,8 milions d'euros, el vi, 9 milions d'euros, el quequi, 3,7 milions d'euros i la bresquilla, 3,2 milions d'euros. Per aquesta raó, la Unió demana al govern que pressione i exercisca la seva influència en les institucions europees per a definir amb celeritat el marc comercial entre tots dos blocs i que identifique alternatives comercials per a donar eixida als productes íntimament lligats a l'exportació al país britànic.